Avui fem una ruta d'orxateries amb l'Edu, de Braç, Barcelona. I no són les que t'esperes. Si ets com nosaltres i prendries orxata per esmorzar, dinar i sopar, acompanya'ns en aquesta ruta per 3 de les nostres orxateries preferides de la ciutat. Primera parada, Planelles Donat, un local centenari de Portal de l'Àngel que produeix en el seu obrador artesanal una orxata equilibrada, poc dolça i ideal per tastar-la, com veus aquí, amb granissat de cafè. O dit d'una altra manera, FAC Ice Cold Brew. Següent parada, a la Valenciana, al carrer Aribau, un altre clàssic amb una orxata més dolça que sap a la que prenies quan eres petit i on tenen una raresa que has de provar, el fartó de full cruixent, una autèntica invitació a fer el cochino a l'hora de berenar. I en últim lloc, que no en última posició, viatge als 80 en Verdú, al carrer Bruc, un lloc anclat en el temps on has de provar la seva orxata amb bola de gelat de xocolata i prendre-la assegut al seu banc del carrer, la versió barcelonina de Los Lunes al Sol i punt final rodó a la nostra gira d'orxateries. Però sabem que ens en falta alguna. I tu, quina afegiries?